Esperem aquí un momentet perquè vull que mireu aquesta escultura que tinc aquí al davant. A veure, mireu-la bé. Què representa aquesta escultura? Digues. Un home que està mort. Molt bé. I darrere? Una senyora plena de diamants. De diamants, no? No, que està ben bé guarnida. Aquesta és l'última escultura que va fer Julio Antonio. Un senyor que està mort, aquest senyor es deia Alberto Lemonnier, i darrere la seva mare, mirant cap a dalt, una mica trista, no? I el noi, si el mirem, sembla que estigui com adormit, no sembla que estigui mort. A què no? Com s'imagineu que és Julio Antonio? Barbeta ritxolada. I tu? Alguna cosa més? Gairebé tothom que ha escrit sobre Julio Antonio, quan parla de la seva vida, parla d'aquell caràcter que ell tenia, li agradava molt la música, li agradava molt sortir per Madrid, era un personatge del que Valle Inclán, per exemple, va dir coses magnífiques, realment la generació del 98. Era un període realment bohemi, com està aquí, però que moltes vegades se deia que la gent aprenia més anant als cafès que l'anava que anant a la universitat. Per què? Perquè els cafès estaven tots els intel·lectuals de l'època. Llavors ahí se reunien i discutien i Julio Antonio tenia aquesta capacitat que tenen els bons artistes, que era una esponja. Era un home absolutament atractiu, en el sentit complet de la paraula, que enamorava a tothom que le coneixia. ¡Joder, pastora! ¡Vamos a escuchar lo inagotable! Buscava una miqueta les arrels, com era la gent. I no cal que fos una persona molt important, o un príncep, o una reina, perquè li fessin una escultura. Eren gent senzilla, com aquest, que és una minera o un miner. Aquesta senyora sí que va existir de veritat, eh? Maria la Gitana, que era molt amiga de Julio Antonio. Y se logró a pie gusto yo vi a Betty a mi corazón Julio Antonio era un gran admirador, diguéssim, de la cultura clàssica. I el rostre d'aquell cabrero podria ser perfectament un retrat romà. Però quan nosaltres veiem el tractament que fa del tors d'aquest individu, del seu pit, podem veure els muscles, el que diem l'estructura interna, els ossos, com lo retrata i com és la importància donada al volum. Segurament tinc una premonició de que viuria molt poc
i se suposa que per això va fer normalment bustos i no va fer obres complets de figura acabada perquè volia treballar molt de pressa. El que tenim aquí davant, que és el Monument de los Herois, és el primer monument que s'inaugura a l'estat espanyol que deixa de banda el concepte heroic, el concepte narratiu de l'escultura, per crear una obra absolutament simbòlica. Has de fer-te el mort, has de ficar-te com el braç així, amb el cap una mica caigut, d'acord? Així? Molt bé. I ara, junta els peus, com si t'agafés aquí perquè no caiguessis, i amb l'altra mà aquí, aquí, i amb l'altra mà aquí, d'acord? Agafa una miqueta, la roba, agafa-la així, quieta així, molt bé. Molt bé, estàs mort, molt bé. I ara hem dit que havia l'heroi ferit, que és aquest d'aquí, no? Molt bé. El cap cap aquí. Te sembles a Julio Antonio, goig. Molt bé. I el punyalet el té aquí. Que està rient, goig. Te riu? No. I tu amb el cap una mica més trossat. I tu ben alt el cap. Així, mirant cap a ells, així. Molt bé. Faltaria ara fer una mica més de contrast, accentuar el contrast, les parts més fosques, pujar-les més, fer més fort. Tot el que és el coll, aquí, tot això d'aquí al coll. La zona dels ulls, tot això, pujar-li més contrast. Fem ara això. Primer de tot, agafem el llapis i intenta delimitar, fer el límit dels cabells. Veus? Que és més o menys per aquí. Vinga. L'autor és Richard Wagner. Té barba? Toca-li si té barba. Aquesta és la que faràs tu. Toca-la bé, perquè és la que faràs tu. Us dic un secret ara. Sabeu Julio Antonio quan va morir? Quants anys tenia? Tenia 30 anys. Que són pocs, 30 anys? Sí.
Quants anys tenen els vostres pares? 46. 46? La meva mare 40 i el meu pare 35. Doncs, Julio Antonio només tenia 30 i dona la casualitat que l'última escultura que va fer Julio Antonio representa la mort. Després d'acabar aquesta escultura, es va morir.